En aquest moment, avui ha entrat en vigor la prohibició del carril bus en horari nocturne, per tant ja no es pot aparcar i al mateix temps, amb aquesta mesura, el que fem també és el carrer Colom anem a protegir-lo. Això ens permetrà que els conductors puguen treballar, per exemple, en este cas, en la línia 5, 81 i 32, d'una forma menys estressada, evitar les invasions constants de carril, al no tindre obstacles, millorar molt més la regularitat de pas. Sí, a ver, trae el metro.